El Parlament ha dit no al procés d'independència, i és que amb les abstencions de Convergència i Unió i d'Iniciativa i el vot negatiu dels socialistes, populars i de Ciutadans, la proposició de llei d'independència presentada per Solidaritat no ha prosperat. Així és com es té Espanya, així es té, agafats per cadenes. Des de dilluns i fins ahir, quan es votava la declaració d'independència al Parlament, els tres diputats de Solidaritat i més d'un centenar de persones acampaven davant el Parlament. L'objectiu era pressionar els nacionalistes, ja que el seu vot, en bloc, era decisiu. Finalment, tal com es preveia, Convergència i Unió s'ha abstingut i la proposta de llei no ha prosperat. Però fins l'últim moment, Solidaritat demanava el vot positiu dels nacionalistes. El que els demanem és coherència i que no posin límits al dret de decidir. Perquè demà, justament, el que es vota és si es posen o no límits al dret de decidir. I això està exactament en el programa electoral de Convergència i Unió i en el programa pel qual el candidat Mas va ser investit president de la Generalitat per aquesta cambra. Tant la nit de dilluns com la de dimarts, els independentistes que acampaven al parc de la Ciutadella han estat desallotjats per la Guàrdia Urbana per incompliment de l'ordenança de civisme. Entre ells, el sabadellenc i director de la recentment desapareguda Som Ràdio, Fabià Rubio. Els tres diputats de Solidaritat, impulsors de la llei per la independència, dimarts també acompanyats per l'alcaldable de la formació a l'Ajuntament de Barcelona, finalment han estat els únics en passar les dues nits anteriors a la votació al Parc de la Ciutadella. Nosaltres continuarem la concentració tal i com s'havia plantejat per la plataforma organitzadora de 48 hores fins a la votació demà de la llei de declaració d'independència. El diputat de Solidaritat, Uriel Bertran, ja ha assegurat, després de que el Parlament rebutgés ahir tramitar la proposició de llei de declaració de la independència, que el seu partit tornarà a presentar el mateix text al Parlament aquesta mateixa legislatura.